Jo en una vida anterior vaig ser professor de teoria econòmica, que és la part més teòrica, com el seu nom indica, l'economia, i amb la diversificació econòmica els economistes tenim com una contradicció, no? Per una banda, el primer gran economista, el creador, el que es considera el creador de la ciència econòmica moderna, que és Adam Smith, a finals del segle XVIII, és un home que diu la prosperitat té una base, que és la divisió del treball. Si la gent s'especialitza, és molt més eficient que si no s'especialitza, i tot ve d'aquí, no? I ell té una celebríssima descripció de com és deficient la fabricació d'agulles, perquè en un taller hi ha diverses persones, cada una de les quals fa tot el dia una única operació. I diu, i això és molt eficient, diu, si una sola persona volgués en canvi fer cada una d'aquestes operacions una rere l'altra, el sistema seria molt ineficient. Ell també adverteix que aquest sistema és molt embrutidor, és molt empobridor, però és el preu que paguem per l'eficiència. Una generació després, el major economista del moment, David Ricardo, ell demostra que els països s'han d'especialitzar, perquè ser eficients els països s'han d'especialitzar i gràcies al comerç intercanviar-se els béns, no? Diu que Gran Bretanya s'ha d'especialitzar, en un cèlebre exemple, s'ha d'especialitzar en la producció de teixits i Portugal s'ha d'especialitzar en la producció de vi i intercanviar-ho, perquè d'aquesta manera produiran molts més tèxtils i molts més vi que si cadascú volgués fer les dues coses. 2 generacions després, el gran economista del moment, Alfred Marshall, estudia com i per què la indústria manufacturera britànica es concentra en el que ell diu districtes industrials, no? Per què la indústria està tan concentrada a Manchester? I ell diu, bueno, senzillament és més eficient perquè en aquella regió es donen els coneixements, totes les indústries auxiliars, tot el suport, etc., es dona allà, i en canvi 10 milles, 20 milles o 30 milles lluny de Manchester, doncs una fàbrica no és tan eficient com això. I en la nostra època, un economista, no és el més gran economista del moment, però és un economista d'una certa volada, que és Michael Porter, a la Universitat de Harvard, introdueix el concepte de clúster i diu l'eficiència es dona per aglomeracions en un territori limitat d'activitats econòmiques. Per què? Perquè en aquella activitat econòmica és on hi ha les escoles, els empresaris, fins i tot els financers que saben com funciona aquella indústria i per tant que li poden proporcionar el funcionament. Tot es dona en una determinada regió. Fora d'aquesta regió, una empresa que vulgui fabricar allò ho té tot més difícil, no? Per tant, tota la teoria, tot el que sabem, la teoria i la pràctica, ens indica que és bo especialitzar-se. Però l'especialització està mal vista. I sobretot si en comptes de dir-li especialització li diem monocultiu, no? Llavors ja està malíssimament vist, no? I és cert que realment els països rics tendeixen a ser països molt diversificats i en canvi els països poc diversificats acostumen a ser països pobres. Aquest és un gràfic que s'ha conegut en el que aquí hi ha riquesa, aquests són els pobres, aquests són els més rics, i això és la concentració, no? Llavors, deixem els països verds, perquè els països verds són tots els països del món, inclosos els països productors de recursos naturals, no? Aquí hi ha Qatar, i Aràbia Saudita, i Camerún, per entendre's, no? Però si fins i tot si traiem aquests, i deixem, diguem-ne, els normals, resulta que efectivament els països més pobres estan molt especialitzats i en canvi més aviat té una tendència a diversificar a mesura que et vas fer ric, o al revés, o et fas ric perquè estàs diversificat. Després hi ha molta discussió sobre què passa al final, però això és una discussió molt llarga que ara no ens portaria molt lluny. En definitiva, tenim una mica de contradicció. La teoria diu és bo especialitzar-se, el meu pare, jo no sé si això es diu a
a Menorca, no? Però el meu pare sempre deia home de molts oficis, pobre segur. Com volem dir, tu dedica't a lo teu, no? I els americans diuen les regles de l'èxit són 3, no? Focus, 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 no? O sigui, tu focalitza't en el que vols i ho aconseguiràs. Si persegueixes diverses coses alhora, doncs no n'aconseguiràs cap, no? Però en canvi, ja dic, això no està ben vist, no? I per què no està ben vist? Home, per dues consideracions elementals. Una és dir, si tu estàs especialitzat, pots ser molt eficient, però ets fràgil. Ets fràgil a coses que puguin passar cíclicament, i això és el cas de Llatinoamèrica. Llatinoamèrica són economies molt especialitzades en la producció d'alguna cosa, sobretot recursos agrícoles, carn, etc. I tots sabem, tots els que tenim una certa edat, sabem que Llatinoamèrica passa per èpoques en què sembla que allò és el dorado, no? Que finalment Llatinoamèrica està sortint de la frustració, finalment està creixent, finalment està erradicant la pobresa, i 5 o 6 anys després torna Llatinoamèrica a estar submisa a la pobresa, problemes, desequilibris, etc., en funció dels preus internacionals de les matèries primeres. Si el blat de moro va car, doncs Argentina va bé, i si el blat de moro va malament, doncs Argentina va malament, no? Això primera. I la segona és que tot té un límit. I clar, si tu fas només una cosa, allò té un límit, allò s'acaba. Per una cosa, per un motiu o per un altre, això s'acaba. I per tant pots arribar a un tema de saturació o de saturació perquè el mercat teu s'aturi o perquè tu siguis insostenible, perquè no puguis seguir avançant en aquella direcció perquè et falta alguna cosa, no? I per això molts països busquen la diversificació, i de fet hem vist casos desesperats. Ara, per exemple, les petromonarquies estan fent uns esforços desesperats per diversificar les seves economies, que no sabem si tindran èxit o no, però tots sabem que els Emirats, Qatar, etc. Ara mateix aquest personatge tan sinistre que és el príncep hereu saudí es va fer famós no per assassinats, sinó perquè ell tenia un pla per convertir l'economia de l'Aràbia Saudí d'una economia depenent del petroli d'una economia diversificada. Bé, i això és òbviament molt rellevant en el cas de les Balears. Jo he construït aquest gràfic que només és molt senzill, però és molt gràfic, és un gràfic molt gràfic, no? Jo em fixo només en 3 sectors: el sector industrial, el sector primari, l'agricultura, ramaderia, etc., i els serveis exportables. Trec de l'economia tot allò que és igual a tot arreu. A tot arreu hi ha taxistes, botiguers, el metge de capçalera, el policia, el jutge, tot això hi és a tot arreu. Si traiem d'una economia tot això i ens quedem només en aquelles coses en què realment una economia és diferent de les altres, perquè competeix amb elles, perquè aquestes coses es poden fer aquí o es poden fer allà, si només quedem en aquesta part de l'economia, que és una part molt petita, potser una tercera part de l'economia, si ens quedem en aquesta tercera part, aquí tenim dues economies molt diferents. L'economia de Lleida, la província de Lleida, m'agrada triar la província de Lleida perquè és una província humil, una província modesta, i després veurem per què. Però és una província que realment té un sector primari que és important, té un sector industrial que és important i una sèrie de serveis que també són importants. Una província, podríem dir, equilibrada, no? I insisteixo, això és un indicador molt barroer, molt simple. En canvi, Balears, doncs no, té una agricultura pràcticament existent, té una indústria petita, i en canvi està molt concentrat en el sector serveis, i concretament ja sabem que el sector serveis, en aquest cas concret, no és la City de Londres, no són serveis financers, és el sector turístic. Molt bé, per tant tenim aquí una economia que, d'acord amb la teoria, pot ser molt eficient, perquè està molt concentrada, però podria ser molt fràgil.
És fràgil l'economia balear? Analitzem-ho fredament. La dependència del turisme és fràgil? A veure, el turisme no és com la soja o el blat de moro o el coure, que és molt cíclic. El turisme és poc cíclic. I el turisme, a més, a veure, tot indica que en els pròxims anys seguirà creixent imparablement. Per tant, des d'aquest punt de vista, ser dependent del turisme és ser poc fràgil. És ser poc fràgil. Potser dependre de 10 o 12 sectors seria més segur, encara més segur. Però la dependència del turisme no és una dependència fràgil. I ja dic, no és una cosa que s'acabarà. Una altra cosa si diem que el turisme balear ha arribat a la insostenibilitat. Això probablement... Perdó, hi ha un gràfic aquí, que ho veiem, Miri, això són l'estimació de nombre de turistes, són fonts diferents, perquè les fonts fiables són les últimes, però he buscat fonts més o menys acceptables, i això és com ha evolucionat el nombre de turistes a les Balears. En els anys 80 arribaven 4 milions de turistes, ara estem en 14 milions de turistes. Una explosió fabulosa i res no indica, sinó tot el contrari, que el món, si pogués, això seguiria creixent indefinidament. Perquè, escolta, aquí, quan comencin a venir els xinesos, doncs això és imparable. Xinesos, pilots indis i tot aquest. Però observa vostè que la gran crisi és una crisi en la que la demanda no cau, senzillament la demanda deixa de créixer. Insisteixo, això no és el coure de Xile o la soja argentina, és senzillament que deixa de créixer. Ara, el problema sí que és un problema de saturació o d'insostenibilitat. Ara, quan tu veus això, que tots hi estem absolutament acostumats, tu penses, home, aquesta economia ha arribat a la seva saturació, no? I tots sabem que això no és una cosa excepcional, això és lo normal, no? Això és la normalitat, no? Clar, tot això es pot mirar amb molts ulls, no? Hi ha gent, he trobat això, hi ha gent que ho mira dient, no, escolta, si encara en caben més, no? Jo crec que entre aquells dos encara estan a 50 centímetres la gent a la platja, podrien estar a 30, no? I podrien estar més a prop, no? Encara en caben més. Però jo diria que, home, les coses objectives, això és una notícia de fa... d'ahir, em penso, no? No, perdoni, de fa un parell de mesos, no? Però, bueno, tots sabem que la sostenibilitat del creixement turístic a les Balears, sobretot a Eivissa, però també a Mallorca, doncs és impossible, no? Ja sabem que això no pot seguir creixent. I per tant, inevitablement hem de concloure, fixi's les paraules que diré, que les Balears no poden seguir creixent de la mateixa manera. No poden seguir creixent de la mateixa manera. Per què? Perquè han arribat a una paret, o estan arribant a una paret, no? Encara que aquests personatges no ho vegin, no? Però hi ha molts personatges com aquests, molts personatges com aquests. Tots els polítics, o la immensa majoria, celebren cada rècord turistes. Han arribat més turistes que l'any passat. Bravo! Només ha arribat un 1% més que turistes que l'any passat. Malament! Han arribat una mica menys de turistes que l'any passat. Catàstrofe. Bé, per molt que hi hagi molta gent així i els mitjans de comunicació ens bombardegin cada dia amb això, el cert és que tothom està arribant, estem arribant, el nostre model de creixement turístic està arribant a una part. Això és greu? No. Això no és gens greu. No és gens greu pel següent motiu. Perquè el model turístic ens ha defraudat. El creixement turístic no ens ha donat el que ens havia promès. I donaré 3 camps, 3 fets en els quals el turisme ens ha fallat. El model de creixement turístic ens ha fallat.
El primer és el més fàcil, és el que la promesa era més clara, és la prosperitat. Se'ns havia dit el turisme porta riquesa, cada turista porta diners a la seva butxaca i cada turista se'n gasta, pocs o molts, però se'n gasta. Per tant, cada turista aporta riquesa, per tant, com més turistes, més riquesa. I lògicament, passar de 4 a 14 milions de turistes, això ha hagut de portar una riquesa extraordinària. Les xifres no indiquen així. Miren, aquí veuen, la prosperitat es mesura en PIB per càpita. Una mesura molt imperfecta, molt imperfecta, però bueno, és la que tenim. Si això és Lleida, la humil i modesta Lleida, vostès veuran que en els anys 60, 70, 80, efectivament, el turisme va portar molta riquesa a Lleida. A Balears. A Balears. Lleida té una agricultura més rica que Balears, entre altres coses, té molta aigua i perquè és plana. I per tant, en un món antic, Lleida hauria de ser més rica que Balears. Si Balears era molt rica fa 20 o 30 anys, era gràcies al turisme, sens dubte. Per tant, el turisme va portar molta riquesa. Els 4 milions primers de turistes. Els 4 primers milions de turistes, que són aquests, van portar molta riquesa. Els 10 milions següents, estic parlant en números gruixuts, els 10 milions següents no han servit perquè Balears mantingui la posició d'una economia més rica que la de Lleida. Escolti, i a Lleida ni s'hi ha trobat urani, ni s'hi ha desenvolupat la microelectrònica, ni hi ha cap pol de biotecnologia. Lleida segueix sent una cosa molt modesta, i per això la poso, òbviament, per això la poso. El pas de 4 a 14 milions de turistes han convertit Balears, o no han servit perquè Balears es mantingui com la comunitat autònoma més rica d'Espanya, sinó que hagi passat a ser una comunitat que té més o menys la mateixa renda per càpita que la mitjana espanyola. Ha seguit creixent, com Espanya, però més a poc que Espanya, de tal manera que ara Balears està per sota de Lleida, està per sota d'Aragó, està per sota del País Basc, per sota de Navarra, per sota de Rioja, per sota de Madrid, per sota de Catalunya, quan aquí era la número 1. Aquí era el número 1. Per tant, aquest pas dels 4 als 14 milions de turistes no han complert la primera promesa. La segona promesa, que també era molt elemental, no? Era dir, bueno, com més turistes, més feina. I per tant, no hi haurà atur. Si venen molts turistes, no hi haurà atur. Bueno, és veritat, òbviament, que tots aquests munt de turistes han creat molts llocs de treball. Entre l'any 1967 i ara, suposant que aquí sigui 100, fem 100, 1967, doncs evidentment Balears, el pinto de color blau, perquè és marinera, no? Doncs ha creat molts més llocs de treball que Lleida. Molts més llocs de treball. En temps de serra, ja ho sabem, perquè, bueno, clar, més feina a l'estiu que a l'hivern, i en canvi Lleida és més estable, però home, n'ha creat molts més, on va parar? Si aquí n'hi havia 100, ara n'hi ha 200 a Balears, i en canvi a Lleida n'hi ha 150. Home, no està mal, és una gran diferència. Però la taxa d'atur a Balears és més alta que a Lleida. Sempre.
només en temporada alta, Balears iguala la de Lleida, si no és més alta. Quin fracàs, Quin fracàs. I la tercera cosa, la dependència turística o la concentració turística ens ha fet pitjor. Escolta, jo parlo com a català que participo d'aquesta cosa, no s'ho prenguin malament, no s'ho prenguin malament, però perquè jo sento molt agermanat amb això. Diguem-ne que el turisme d'alguna manera ens ha fet pitjors. No sabem del cert si ens ha fet més desiguals. Tot sembla indicar que sí, però hi ha un indicador molt clar, que aquest sí que és, podríem dir, quantificat, que és l'abandonament escolar, l'esforç que fa la població per escolaritzar-se. Aquí no ho comparo amb Lleida, perquè no hi ha dades de Lleida, però compara amb Aragó, que no s'assembla molt a Lleida, que no és cap cosa a l'altre món, tampoc, no? Però fixi's les taxes d'abandonament escolar, que són la proporció de nens, de nois i noies, que quan arriben als 16 anys deixen d'estudiar. Quan tenen l'ESO o no arriben a l'ESO, deixen d'estudiar. Aquesta proporció és legal perfectament, lògicament, quan tu acabes l'ESO pots deixar d'estudiar, naturalment, no? Però en una economia moderna, una economia competitiva, se suposa que la gent ha de seguir estudiant alguna cosa. Tant és així que la Unió Europea recomana que la taxa d'abandonament escolar, prematur es diu concretament, taxa d'abandonament escolar prematur, no superi el 10%. Recomana, escolti, això no hauria d'anar més enllà del 10%. Que veuen que Aragó està molt lluny d'aquest 10%, perquè hauria d'anar al 20%. I de fet tota Espanya és campiona en abandonament escolar a Europa. Però, clar, és que Balears està molt amunt. De fet, a Europa, Espanya és campiona. Però és que a Europa com a estats, Espanya és campiona. A Europa com a regions, com a l'equivalent a comunitats autònomes, els campions són la Guaiana Francesa, com se diu això? Madeira no, l'altra illa portuguesa que són les Açores, efectivament. Els campions són Guaiana Francesa, les Açores, Ceuta i Melilla i Balears. Toma castanya. I són 300 regions. 300 regions. És a dir, el de Balears és greu. És greu tot Espanya, però el de Balears és molt greu. Fixin vostès que aquestes tres coses que acabo de dir, renda per càpita, és a dir, prosperitat, atur i abandonament escolar, no és només les Balears. A tota la costa mediterrània espanyola, tota la costa mediterrània espanyola, s'observa exactament les mateixes, si se'n permet, patologies. És a dir, la costa és més pobra que l'interior. Això es nota, per exemple, fàcil comparar-ho amb les comarques catalanes. L'Empordà, que havia estat molt ric, ara és més pobre que la muntanya, que el Ripollès o que la Garrotxa. L'abandonament escolar és més alt a la costa que a l'interior i l'atur és més alt a la costa que a l'interior. És a dir, són patologies que les veiem aquí, a Balears, però que són comuns a tot un model de desenvolupament turístic, insisteixo, malgrat l'èxit turístic, malgrat haver passat de 4 a 14 milions de turistes. Per tant, que haguem arribat a una paret i que no puguem seguir creixent d'aquesta manera no és tan mala notícia. Una cosa que obliga a reinventar-se, no? Però no és tan mala notícia. Bé, i per tant, lògicament, i per això són les jornades, diu, escolta, com hem de diversificar, no? Escolta, jo sobre diversificació els diré, si se'm permet, els diré coses
no de sentit comú, sinó que estan avalades per una llarguíssima experiència internacional que es poden resumir en tres coses. Tres principis. El primer principi és s'ha de treballar amb el que es té. És a dir, diversificar pretenent tenir un sector del que no tens res s'ha intentat moltes vegades i normalment el fracàs està garantit. La feina intel·ligent, la política intel·ligent és treballar amb el que tens. El que tens pot ser empreses que ja tens, un sector que ja tens i que pots dir, bueno, jo aposto per ell, o pot ser dir, bueno, jo no tinc aquest sector, però tinc alguna cosa que és molt important per a aquest sector i que la té molt poca gent. Jo tinc un avantatge competitiu, tinc un port natural, tinc una abundància de recursos, tinc alguna cosa, però pues aposto per ell. Però insisteixo, s'ha de treballar amb el que es té. I en aquest sentit, òbviament, Menorca té un gran avantatge, que és que no té un monocultiu turístic. Menorca té una llarga tradició industrial, una llarga tradició que jo no sabia d'on venia, però per aquest llibre del que abans s'ha parlat, els senyors Casasnovas, López Casasnovas i Miquel Àngel Casasnovas, aquí ho expliquen, perquè Menorca, a diferència d'Eivissa, té una llarga tradició industrial i té una certa indústria. I de fet, si tornem al gràfic anterior, aquí, on havíem posat Lleida i Balears, veuran que el gràfic de Menorca, sense ser una economia, podríem dir, equilibrada, que no és cap virtut ser equilibrat, insisteixo, no és cap virtut, és una economia sensiblement menys especialitzada que la de les Balears, on òbviament pesa molt Mallorca. Per tant, aquí hi ha un sector industrial amb el que es pot i amb el que s'ha de treballar. I jo, per tant, la primera recomanació que faria és, escolti, vostès dediquin-se, si se'm permet, ja que se'm dona la paraula, dediquin-se a treballar sobre el que tenen. Tenen indústria del calçat, dediquin-se a la indústria del calçat. Tenen indústria lletera, dediquin-se a la indústria lletera. Aquí, allí em van explicar el salvament de l'antiga el caserío, i escolti, jo crec que s'hauria de fer un monument a les persones que van aconseguir, que van lluitar perquè aquesta empresa no desaparegués, perquè la indústria, un cop desapareix, és molt difícil recuperar-la, i per tant la indústria s'ha de protegir, és valuosíssima, és un tresor, la tradició industrial és un tresor. En el moment en què això es discontinua, es jubilen els treballadors que sabien fer allò i desapareix tot el suport, després tornar-ho a construir és molt i molt difícil. A Menorca hi ha una tradició industrial, el lògic és treballar amb ell. Segon principi. La clau, una de les claus, potser la més important, és la formació. Hi ha una frase de Jovellanos, jo la vaig sentir dir a una persona, la vaig sentir parlar, després no l'he trobat mai més, però suposo que és de Jovellanos, que diu: els països valen el que val la seva gent i la seva gent val el que sap. Una frase que, com totes les frases lapidàries, discutible, però jo crec que et porta una gran quantitat de veritat. Miri, abans s'ha dit que jo soc un modestíssim regidor de l'Ajuntament de Falset. Falset és la capital d'una comarca petitíssima, que es diu el Priorat, que té 10.000 habitants. El Priorat havia estat una comarca rica, en els segles XIX, XVIII, XIX, havia estat una comarca rica. Per què? Perquè té unes característiques geomorfològiques, podríem dir, i un clima que fan que els vins tinguin una graduació molt elevada. I això, en una època en què no s'embotellava el vi, això donava un avantatge competitiu molt gran, perquè són vins que el vi a partir de 15-16 graus és estèril i per tant sobreviu, no s'avinagra i per tant es pot exportar. Els vins de 11, 12, 13 graus, si tu no els tapes
hermèticament i no impedeixes que entri l'aire, doncs al cap de 2 o 3 dies, allò ja és en un món en què el comerç internacional es feien botes de fusta que es deixaven al port i allà estaven amb el sol i la serena i després es carregaven, posaven en un barco i bueno, òbviament el vi era un producte inexportable i el que s'exportava era un derivat del vi que és el destil·lat, no? Bé, el Priorat podia exportar vi, per tant era molt vi. A principis del segle XX va arribar una malaltia, una plaga, que es diu la filoxera, que s'ho va carregar tot. Igual és una història curiosa, però s'ho va carregar tot, i el Priorat ja mai més no es va recuperar. Entre altres coses perquè en aquella època va coincidir amb l'embotellat dels vins. Es va abaratir molt, ja se sabia com es feia això, però es va abaratir molt, el fer ampolles i posar un tap de suro, i a partir d'aquell moment el Priorat ja no es va recuperar. És el que hagués passat amb el Caserío si hagués desaparegut la fàbrica, però allò ja no va desaparèixer. El Priorat, que tenia 30.000 habitants, va anar perdent població, i quan jo tenia, ara fa 30 anys aproximadament, tenia 10.000 habitants. Era una de les 2 comarques més pobres de Catalunya, sempre en una pugna amb el Pallars Sobirà. Era una comarca absolutament envellida, una comarca sense cap mena de futur, i era una comarca moribunda. Fa 30 anys van passar dues coses. La primera en el temps, és que la Generalitat de Catalunya va posar a falset l'escola d'enologia. És a dir, la primera escola, després en va fer alguna altra més, però va posar la seva escola d'enologia, escola FP, a falset. I famílies vitícoles i vinícoles de tot Catalunya, els Torres, etc., van haver d'enviar els seus fills a estudiar allà, si és que volien fer allò, no? No volien estudiar a Bordeus o si no volien estudiar a Califòrnia, no? I a més, molts joves d'allà van estudiar enologia. Va començar a sortir enòlegs joves. L'altra cosa que va passar és que una mica per casualitat, uns quants forasters, van arribar a la zona disposats a fer un vi extraordinari, no? Tothom, començant per un servidor, els van prendre per bojos, no? Però a la llarga se'n van sortir. Bé, aquesta combinació d'aquests 2 factors va ser decisiva. I avui el Priorat segueix tenint 10.000 habitants, però com a mínim ja no perd habitants. I sobretot és una comarca que té futur. Nosaltres estem molt contents. Ja no som els més pobres de Catalunya, ni molt menys. De fet, hem superat a l'Empordà, cosa que ni jo m'ho crec. Estem per sota la mitjana catalana, però és que l'Empordà ha caigut molt, escolti, tenim futur, som optimistes, estem contents. Bé, i fem només una cosa, només fem vi, és l'únic que s'ha de fer. Però ho fem molt bé. Hem après a fer-ho molt bé. Ens han ensenyat gent de fora a fer-ho molt bé, però ho fem molt bé. Al Priorat abans no hi havia empresaris. Van venir 4. Un va venir de La Rioja, l'altre va venir de Tarragona, l'altre va venir dels Estats Units, i l'altre era un que no en sabia res, absolutament res. Era un biòleg que no sabia res, però que va venir com a director d'aquesta escola de FP de la Generalitat i allà ho va aprendre, sobre la marxa ho va aprendre. Aquestes 4 persones. Però ara hi ha més de 150 cellers al Priorat. Una comarca de 10.000 habitants. Hi ha 150 cellers. Tots són exportadors. Perquè el vi del Priorat o es consumeix o a Catalunya o al món. Espanya no, perquè Espanya té la tradició i tots els mercats són molt rutinaris. Espanya, el vinagre Rioja i com a molt Ribera del Duero, Toro, etc. I en canvi el vi del Priorat és un vi molt car
és apreciat arreu del món. Per tant, vol dir que hi ha 150 persones que estan tot el dia agafant l'avió i parlant idiomes. Al privat abans ningú no havia parlat res que no fos català i el castellà amb alguna dificultat. Això ha estat una transformació fenomenal, però insisteixo, una humil escola d'FP està en la base d'aquest èxit. És com a mínim una de les dues bases d'aquest èxit. És bàsic, això. Jo he mirat i he dit, escolta, no, però a veure, a Menorca hi ha una escola d'FP relacionada amb el calçat? M'ha semblat veure que no. Això em meravella. Escolti, jo no ho criticaré, perquè no tinc prou dades, no puc criticar-ho, només els he de dir que em sorprèn. És veritat que Menorca, com el seu nom indica, és petita. Però clar, Menorca és 10 vegades més gran que el Priorat. El Priorat també és una llista de 100.000 habitants. I el Priorat té 10.000. Aquí lo dejo, aquí lo dejo. Però escolti, això és la base. Això és la base. I la tercera cosa, tercer principi, i aquí empalmo amb aquell quart economista, que no és el més important del segle XX ni molt menys, que és Michael Porter, però aquest home es va fer cèlebre, proposant una nova manera de concebre la política industrial, que era la política industrial a través dels clústers. I els clústers és aquest principi de dir, escolta, cada regió està especialitzada en alguna cosa i el que s'ha de treballar és aquesta cosa. I la manera de treballar en aquesta cosa és, sobretot, a través del diàleg. El diàleg per què? Perquè els empresaris, salvant excepcions, són persones que precisament són empresaris i tenen èxit perquè estan molt focalitzades, no? Focus, no? Ells estan la seva empresa tot el dia, la seva empresa, no? Però clar, l'èxit d'una economia no sols depèn que els empresaris estiguin així mirant-lo seu, no? Depèn que al seu entorn hi hagi les condicions adequades perquè aquest empresari pugui triomfar. Això vol dir, per exemple, que hi hagi escoles, o que hi hagi infraestructures, o que hi hagi bancs, o que hi hagi el que sigui. Cada indústria té les seves necessitats peculiars i, per tant, s'ha de dialogar amb aquesta gent, amb tots els actors, perquè aquest sector tingui èxit. Per millorar, per millorar, no per abaratir costos. Això és lo fàcil, tu li dius a l'empresari i dius, vostè què vol? Jo vull que, escolti, les cotitzacions socials dels treballadors siguin més baixes. Jo vull, escolti, que l'avió costi més barat. Jo vull que, escolti, tot sigui gratis, que em donin una subvenció. Bueno, tot això, si es pot fer, fantàstic. Però això no és millorar, Això no és millorar. Millorar és fer les coses més bé que els altres, naturalment. I això és molt més imaginatiu que senzillament fer les coses més barates. Anava a dir una cosa, però no sé quina és. Bé, escolti'm, aquest és el triangle, si li volen dir un triangle màgic, o digui-li com vulguin, no? I jo penso que a Menorca la cosa està molt clara, no? Vostès tenen uns sectors industrials, no sé si tenen la formació que haurien de tenir, no ho sé, i no sé si tenen el diàleg amb aquests empresaris, amb tots els empresaris que treballen per aquests empresaris, amb les escoles que treballen per ells. Ja sé què anava a dir. Mirin, a Europa hi ha dos grans centres de producció si vostès miren estadístiques, veuran que dos dels grans centres de producció de porc a Europa són Catalunya i Dinamarca. Molt diferents. La gran diferència és que nosaltres ho vivim com un problema, perquè la producció de porc a Catalunya és enormement contaminant i les comarques on està concentrada són comarques que tenen un problema d'aigua fenomenal, no? I la història és una mica més llarga, però fent-la sintèticament, si vostès van a la web de la patronal
del porc danesa, que tu dius, bueno, un moment, Dinamarca, país, primera, caríssim, perquè la mà d'obra és caríssima, no? I dos, bueno, obsessionats pel medi ambient aquests tios, no? Com és possible que aquests tios tinguin una indústria del porc, no? Vostès vagin a la pàgina web d'aquesta... Ja dic que la cosa no és exactament només el que diuen ells, però és igual, és important el que diuen, no? Una de les coses que diuen és: nosaltres som competitius perquè treballem colze a colze amb el govern i fem una aportació, la indústria fa una aportació econòmica per finançar la recerca en matèria d'indústria porcina. Es pot dir més alt, però no es pot dir més clar. Aquests senyors saben que per ser competitius en una indústria tan sumament madura, perquè, escolti, jo dic els catalans, però els xinesos, de porcs, això sí que en produeixen a munts, no? Clar, per ser competitius en una indústria tan sumament madura com la del porc, ells descansen, és una cosa, la recerca. I de fet, ells, així com nosaltres estem especialitzats en greix, ells estan especialitzats en genètica. Però la genètica del porc, nosaltres ens podríem dedicar també a la genètica del porc. Clar que ens podríem dedicar a la genètica del porc, però bueno, clar, això voldria dir que s'ha de treballar molt aquest tema, per reconvertir una indústria d'engreix, que és enormement contaminant, en una indústria basada en la genètica, és a dir, en la producció de garrins. Però clar, és millorar. I, evidentment, millorar amb coneixement. És una assignatura pendent, poso una assignatura pendent que tenim nosaltres perquè vostès no se sentin tan, no pensin que vinc aquí només a alliçonar, no? Bé, escolti'm, aquest és el resum. Ara bé, jo també voldria acabar amb una altra cosa, escolti'm, no ens obsessionem. No ens obsessionem. La diversificació és bona, sí, perquè dona estabilitat, perquè dona més recursos, perquè dona més joc i perquè és menys embrutidora, diguem-ne, que dedicar-se només a una cosa, no? Però imaginem ara que nosaltres no som Menorca, sinó que som a Eivissa. I Eivissa, és aquesta fletxeta que està aquí. Ja dic que Menorca és més, podríem dir, més equilibrada, menys monocultiu que Balears, però és que Eivissa només es dediquen a una cosa, allà no hi ha res més que hotels i turisme, no? Si estiguéssim en aquesta situació, que és una mica semblant a la que es troba a Menorca, és motiu per desesperació? No, perquè insisteixo, l'especialització no és necessàriament dolenta. No és necessàriament dolenta. És millor no tenir-la, és millor tenir altres sectors. Menorca té aquesta oportunitat, que l'exploti. Però al final, l'activitat més important de Menorca és el turisme. I el turisme és una activitat que mereix una atenció. Us he dit abans, tot el litoral mediterrani ha xocat o està xocant contra una paret. Ja no pot créixer més. Ha de créixer d'una altra manera. I també he dit que el turisme ens ha de defraudar. Molt. Però això no vol dir que el turisme sigui necessàriament defraudador. No vol dir que el turisme sigui un frau. El turisme es pot explotar bé. I ara, a Europa hi ha diverses regions que estan especialitzades en turisme. Jo n'he seleccionat aquí 2, 4, 6. He seleccionat 6 regions que, amb les estadístiques a la mà, surten que estan molt especialitzades en el turisme. I les comparo, com sempre, amb la nostra modesta Lleida. Això és com ha evolucionat la renda per càpita en poder adquisitiu, que això és una mesura més fina, més correcta del nivell de vida. O sigui, la renda per càpita però mesurada en poder adquisitiu, en poder de compra. Entre l'any 2000 i 2016, perquè ho sento, però Eurostat no dona dades d'abans del 2000. Però bueno, llavors veiem que en relació a Lleida hi ha zones que ho fan, que van en
els hi ha anat molt malament. Aquí poso Creta, Creta, que és aquesta d'aquí baix, que veuen que estava més a baix que Lleida, però que ara està molt més a baix que Lleida. Bueno, jo la poso perquè no es digui que amago la informació sobre Grècia. Grècia, tots sabem que l'última dècada no ha estat especialment, podríem dir, benigna amb Grècia. Però fixin vostès, evidentment tenim Balears, que ja sabíem, perquè ho hem vist abans, que havia anat pitjor que Lleida. Veiem que Canàries, que és l'altra economia espanyola especialitzada en turisme, també li ha anat pitjor, pitjor que Lleida. No ha caigut tan ràpidament com Balears, ja de més avall, que no ha caigut perquè tampoc no està tan especialitzat en turisme com Balears. Però veiem que Algarve, que és al sud de Portugal, veiem que, escolti, aquests senyors estaven en el 75% del poder adquisitiu de Lleida fa 18 anys, o 15 anys, no? I ara, doncs, igual. És a dir que, bueno, el fet de dependre del turisme no els hi ha anat pitjor que a Lleida. Bueno, però alerta, ara mirem les dues regions de les regions més especialitzades en turisme d'Àustria, que és el Tirol i Salzburg. Ells hi diuen d'aquesta manera, el Tirol i Salzburg. Vostès fixin que aquestes estaven millor que Lleida, ara estan molt millor que Lleida. És a dir, ara el turisme es pot gestionar millor. Per tant, quan diem hem de créixer d'una altra manera, pot voler dir hem de créixer amb coses que no siguin el turisme, o hem de créixer d'una altra manera amb el turisme. El turisme es pot gestionar millor. Llavors, jo crec que ara, a veure, aquí hi ha dues fotos, poso dues fotos, que són l'atractiu turístic de les illes. No sé d'on és aquesta foto, la veritat és que no ho sé d'on és, però en fi, ja es veu que és el Mediterrani, no? Es veu que és una cosa fenomenal, no? I això és el Tirol. Escolti, dues coses molt maques, dues coses molt atractives. La gent està disposada a pagar per anar i estar-se tant en un lloc com en l'altre. Quina és la diferència fonamental? No que en una predomina el blau i l'altre predomina el verd, no. El que és fonamental és que un lloc està massificat i l'altre lloc no està massificat. Aquesta és la clau. I jo crec que nosaltres ens hem d'acostumar a pensar que el paradigma turístic està canviant i canviarà i ha de canviar. I és que a partir d'ara tots els llocs mitjanament atractius turísticament hauran de tenir l'entrada restringida. Hauran de tenir l'accés restringit. Vostès per primera vegada, si no m'equivoco, enguany, han hagut de restringir l'accés a les platges. És molt conegut que Tailàndia ha hagut de prohibir durant un temps indefinit l'accés a una platja, que és una platja d'una illa concreta, que és on es va rodar la pel·lícula de la platja, no? Una destrucció, hi ha una destrucció tremenda, no? Ens hem d'acostumar a pensar que el nou paradigma és que tots els llocs turístics tindran o han de tenir l'accés restringit. S'ha acabat de dir més i més i més, perquè no hi cabem. I la diferència és que aquests senyors, d'una manera o altra, l'aturador el van posar abans. Quan, per entendre, estaven en els 4 milions, en els nostres 4 milions, quan ells estaven en els nostres 4 milions, ells van parar. I nosaltres, quan estàvem als 4 milions, no vam parar. Nosaltres pararem ara perquè és com les llaunes de sardines, però ja no hi cap ningú més, no? Però mirin, aquesta zona turística tan verda, fixi's com els hi ha anat en aquelles 3 coses que jo he dit, ens ha defraudat. Per cert, com vaig de temps? No ho sé, però bueno, va. Fixi's vostès com han anat. Jo he dit, el turisme ens ha defraudat en 3 fenòmens. Renda per càpita, atur i indicadors de benestar social, que jo dic, bueno, el que tenim a mà és l'abandonament escolar prematur, no? Fixi's vostè.
Aquí tenim la Lleida de sempre. Això, evidentment, és el gràfic que ha sortit fa un moment, però veient la treta i tot allò, no? Està claríssim, A ells els ha anat bé, a nosaltres ens ha anat malament. És a dir, els que van parar, d'una manera o altra, després veurem com es para, no? Els que van parar els ha anat millor, els que no hem parat ens ha anat pitjor. En renda per càpita. Taxa d'atur. És tremend. Al Tirol, malgrat que no han seguit venint més i més turistes, no tenen atur. Nosaltres sí. Aquí poso, evidentment, la taxa d'atur de les Balears, però ja dic, això, escolti, això és la crisi. Diran, bueno, això és la crisi immobiliària. Bueno, sí, però escolti, és que aquí, sempre la taxa d'atur és més alta. Sempre. I és tot el litoral mediterrani, cregui. I la tercera, l'abandonament escolar. Que abans ja ho he dit. La Unió Europea diu, home, això no hauria de superar gaire el 10%. Bueno, mira on estan els tirolesos, no? I mira on estem nosaltres. És a dir que el turisme no el demonitzem, no? No el demonitzem. El turisme és un sector econòmic fantàstic. Com s'ho han fet? Perdoni, sí, en què ha guanyat? Sí. Quina és la diferència? Ja he dit abans, la massificació, mira, i això és la població. A nosaltres ens ha anat pitjor en renda per càpita, en atur i en abandonament escolar. Ara ens ha anat molt bé en una cosa que ens ha anat bé, la població. L'any 70, aproximadament el Tirol, el que ells en diuen la província del Tirol, i Balears tenien aproximadament la mateixa població. Bueno, al Tirol la població ha anat creixent lentament, però en què a Lleida no va créixer en absolut fins al boom fins la immigració de principis de segle, i bueno, més o menys, diguem-ne que Balears no. És a dir, el model turístic que hem seguit només ha servit per una cosa, per guanyar població. Si això és positiu, és un altre assumpte, o negatiu, això cadascú pot dir. Però l'únic que ha servit és per guanyar població. Per tant, quan vostès sentin que Eivissa creix més de pressa que Menorca, que la costa està creixent molt de pressa, que el PIB, sobretot quan sentin el PIB creix, el PIB no creix més aquí, creix més allà, el PIB, sempre pensin una cosa, el PIB és la suma de dues coses, la població i la prosperitat. I el PIB creix molt a Balears, perquè la població ha crescut molt a Balears. No perquè s'hagi fet més rica, sinó perquè s'ha fet més grassa. I digueu-ho clar, que el PIB creixi perquè creixi la població no té gràcia. El que té gràcia és perquè creixi la prosperitat. I aquí la població ha crescut poc, però la prosperitat ha crescut molt. Aquí la població ha crescut molt, però la prosperitat poc. És a dir, el model massiu, de turisme massiu, no ens fa més rics, no ens ha fet més rics, ens ha fet més grassos, no més rics. Escolti, passo ràpidament, com s'ho han fet els tirolesos, no? Com s'ho han fet els tirolesos? Molt senzill, escolti, és un sistema molt senzill. Miri, aquesta senyora és una cambrera de pis d'un hotel de Barcelona, 5 estrelles. Aquesta senyora és una cambrera de pis d'un hotel d'Innsbruck, posem per cá. Fan exactament la mateixa feina, tenen exactament la mateixa productivitat, segueixen les mateixes instruccions, perquè tots els hotels ho fan igual. Quina és la diferència? Quina és la diferència? Només hi ha una diferència, a veure si la troben. Quina és la diferència? Efectivament, aquesta senyora, que és la tirolesa, cobra
d'acord amb el conveni col·lectiu austríac. I aquesta senyora, molt probablement, cobra d'acord amb el salari mínim espanyol. Jo això m'encanta ensenyar-ho perquè és que és sagnant, sagnant. Això és un anunci al portal Infojocs, que suposo que el coneixen, en el que demanen una cambrera de pis, dic cambrera perquè no són cambreres, podria ser un cambrer, lògicament, i aquí els assenyalo que es tracta d'hotels de 4 i 5 estrelles gran luxe de Barcelona i que ofereixen 765 euros al mes en 12 pagues. Bruts! Bueno, amb bruts i nets, aquestes no alçades, sinó baixades, doncs és perquè no les ha. Escolti, això és un anunci legal, legal. Va. Aquest és el conveni col·lectiu d'Àustria, i vegi la diferència entre el que ofereix aquest portal i el que estipula el conveni col·lectiu d'Àustria. Alerta, el conveni col·lectiu català, no sé el de Balears, però suposo que no sé, no és tan diferent de l'austríac. Aquí, que el problema d'Espanya és la gran quantitat de maneres que tenim de saltar-nos el conveni col·lectiu. Perquè els convenis col·lectius, si es complissin, ja estaria bé. Però observin que la cambrera de la dreta cobra un 83% més, 83% en euros, que és el que ha de pagar el turista. Perquè el turista tria si anar a Innsbruck o anar a Barcelona, diguem-ne, no? Aquí ha de pagar un 83% més. A ella li representa un 52% més perquè el nivell de vida és més car a Àustria que a Barcelona. I això en relació a això aquesta és la manera que han fet els austríacs per frenar el nombre de turistes. I òbviament és la manera que hauríem de frenar nosaltres, perquè els haurem de frenar d'una manera o l'altra. I la pregunta és, qui se'n beneficia? Si nosaltres volem beneficiar-nos col·lectivament, el que hem d'aconseguir és que els treballadors turístics cobrin més. Perquè si cobren més, gastaran més i pagaran més impostos. I no m'allargo més perquè no, em podria enrotllar molt. Moltíssimes gràcies per la seva atenció.